Espai Bombers. L'antic parc de bombers del Poble Sec, en funcionament des del 1929 fins a l'any 2000, es va convertir l'any 2016 en un museu. Les peces més apreciades són la Genoveva de l'any 1923 i la bomba de vapor Merryweather del segle XIX. S'exposen vehicles i equipament divers, amb panells informatius, fotografies, imatges, objectes i equips de treball utilitzats pels bombers. El museu mostra la història dels bombers de la ciutat. L'espai és també centre de formació i divulgació de la prevenció de riscos.